parlar amb el senyor Bolaños, diu, dret a decidir no existeix. Doncs escolti, ens diu que el Tribunal Constitucional va deixar la porta oberta del dret a decidir com a aspiració política es pogués exercir. Miri, si vol, vostè la sentència del Tribunal Constitucional contra la declaració de sobirania i veurà a veure realment què hi deia aquest Tribunal Constitucional, que també es posa molt a la boca. I en segon lloc... Si se modifica la Constitució. Això diu vostè. Això no deia allà, que es modifica la Constitució. Si se modificarà la Constitució, sí. No, senyor Bolaños. I una segona cosa, des del Consell d'Estat, que em sembla que hi ha un senyor que es diu Rodríguez de Miñón, que forma part d'aquest Consell d'Estat, deia que el problema és polític, no jurídic, i que amb l'actual Constitució es podia donar cabuda a algunes demandes dels catalans. Per tant, ¿Y qué ha votado hoy? ¿Qué ha votado hoy? Sí. ¿Qué ha votado hoy? Per això em sembla a mi que aquest Consell d'Estat no està tan... Ah, sí? O sea, no ha votado él, ha votado otro. No, evidentment, ell forma part de la permanent. El que podria saber jo és el govern de l'Estat, exacte, el govern de l'Estat, que potser força a la gent que... ¿Ah, le forza? Ah, vale, o sea, que ya, claro, les pone ahí una pistola y por eso votan. ¿Y la señora Encarna Roca también lo hará? ¿También lo hará la senyora Encarna Roca? Le puso también una presión. Això vostès diran, en qualsevol cas, el que no fan és donar resposta a la demanda dels catalans i que amb una gran majoria, des d'aquí al Parlament de Catalunya, s'ha exigit. Això plantegin-ho vostès, perquè em sembla que a mi, entre d'altres coses, els farà perdre aquest govern tan majoritari que tenen a Madrid i que em sembla que els hauria de començar a preocupar. La senyora Rovira, que segur que vol respondre...